La novel·la Lliures o morts, basada en la història d'un heroi català a la Guerra de Successió, ja té adaptació al còmic. L'ha feta el dibuixant Mariano de la Torre, pel qual, després de 20 anys treballant al món de la il·lustració, aquest és el seu primer gran encàrrec d'una editorial catalana. Les editorials importants no són gaire fans de fer producció pròpia. És molt més fàcil i molt més econòmic comprar els drets de qualsevol còmic que hagi fet caixa a un altre país i provar sort aquí, no? Que si l'has de produir tu, doncs has de fer una inversió, es triga un temps, de 6 mesos a un any, depèn del volum de l'àlbum que vulguis fer. I, bueno, és més complicat. Jo sempre he dit que a Catalunya i a Espanya som exportadors de talent. Des del seu estudi ha treballat en il·lustracions de personatges i herois per a països com els Estats Units, França o Anglaterra. Per això és molt comú entre els il·lustradors de còmics que s'autoeditin els seus propis llibres perquè tinguin difusió al mercat català. Això o aprofitar les modes com el tricentenari per rellançar il·lustracions de personatges històrics.